Hola, el meu nom és Vanessa, soc la presidenta de l'associació Stop Violències, ubicada a Andorra. A Andorra l'avortament és il·legal, inclús pels supòsits. No podem avortar si ens violen, no podem avortar si el fetus ve amb malformació i no podem avortar si allò representa un greuge important per la nostra psique i pel nostre benestar mental. Això vol dir que tenim nenes que estan parint entre 12 i 13 anys, tenim dones que han estat violades que no sabem on estan ni si han pogut avortar, fora del país, si han estat obligades a parir aquí, i les situacions i condicions per tenir un fill aquí són bastant complicades. I com tothom està legislant sobre el nostre úter, l'Església més punyent, el govern que és conservador de dretes i bastant conservador, hem decidit sortir al carrer i preguntar-los als altres homes del país què pensen sobre la despenalització de l'avortament. Yo estoy a favor y no a favor. Jo estic en contra completament. A favor del aborto. Depende del caso, de la situación. Yo soy en contra. Bueno, depende. Estic contra. Estic a favor de l'avortament, però en contra de l'avortament a Andorra. Perquè crec que l'avortament és la mort d'un ser viu. Es una matanza esta. Per l'equilibri d'Andorra és molt important que el copríncep episcopal no plegui. I perquè no plegui aquest senyor, hi ha una cosa que és l'avortament que passa davant de totes les coses. Sois las mujeres las que tenéis que hacer fuerza y lo que decía, cada uno con su cuerpo es libre de hacer lo que quiera. Siempre que, claro, que no se perjudiquen a segundas ni terceras personas. Porque toda persona, bueno, en este caso las mujeres pueden decidir sobre su cuerpo. No, jo crec que no teniu dret a avortar. Según han dicho ahora los ministros que el aborto sería aprobado y que está aprobado o algo así, he escuchado yo. No estic al corrent d'això. Em sembla que no poden avortar. Me parece que no tiene derecho de hacerlo. Derechos pocos, muy pocos, en este tema. Yo lo he leído en los periódicos, pero ya no me acuerdo. No, sobre este tema no. Las mujeres no tenemos permitido abortar bajo ningún supuesto, sea violación, sea malformación fetal o sea por una causa psicológica grave. Para de aquí sí, tengo entendido que sí. Fuera de aquí sí, pero en Andorra no. I a més a Andorra jo crec que està garantit l'avortament, absolutament, perquè primer ho paga la Seguretat Social. No? Sí. Quina? La Seguretat Social. En quines condicions? Amb les condicions que faci falta. Si tu tens un problema i és necessari que avortis, vés a la Seguretat Social que t'ho resoldrà. Que lo piensas bien y que no haces este acto. Partir d'un fill desgraciat val més fora. Que s'ho fes goitar. A ver, claro, me pones en un... Pues que se lo piense primero, bien. Yo primero, sobre todo, que lo pense bien. Consejos yo no voy a dar porque no sé què para dar, però... Pensar-ho bé perquè, a veure, dius que és un embaràs no desitjat o ves crios amb 15 anys que estàs embarassat i, ostres, no sé, això, pensar-ho bé, no? Dona feina a un nen per tota la vida. Que ho faci. Sí? Sí, cap problema, jo no hi tinc cap problema. Però fora Jo del país. en conec moltes que han avortat. Ja. Que lo haga a su conciencia. Adelante. Adelante, no podría ningún impedimento. Digo, es libre de decidir sobre su cuerpo. És un problema polític. Jo no tinc, de veritat, no tinc, t'ho juro, t'ho dic sinceríssimament, no tinc cap problema amb que una dona avorti. Cap problema, Però en no absolut. Andorra. Però no a Andorra. Que lo haga. Que lo haga. Y tanto. Si es menor de edad, por ejemplo, 13 Más años, todavía, o sea, que lo haga. Más todavía. Sí, porque le va a estropear la vida, o sea, aunque sí, es muy bonito tener un hijo, pero si tú no quieres, ¿no? Claro, Si es un amor, si es buscado, pues sí, pero si no, no. Estamos en lo mismo. ¿Estarías a favor del aborto en ese caso? En ese caso estaría a favor del aborto. Bueno,
En la violación estoy a favor. Clar, jo penso que sí. Penso que sí, perquè és no sé, el trauma que té la noia, no? Suposo que un fill que m'han violat i tens aquesta al cap, tens la idea que estàs allà tan violat. És teu, però saps que t'han fet mal. Jo diria que tindria que anar a enraonar amb alguna persona que la pogués assessorar i la posés pel bon camí. El bon camí seria parir aquest nen que és fruit d'una violació. Sí, jo, qualsevol persona que tingui alguna dins, en aquest cas una dona, crec que té tot el dret a viure, igual que pot tenir les meves ovelles. Sí. Totalmente. Por los tres supuestos. Sí, sí, sí. Estoy completamente de acuerdo, que se despenalice. Jo no hi seré mai a favor. Se toca a tu, que et diuen vas a la ginecòloga i la ginecòloga diu que ve mal de formació, tu i la parella pensaríeu, ostres, què fem? Penso que potser seria a favor, diria que sí, que faria l'abort. Si es por una violación, pues evidentemente que estoy a favor. Si no, pues depende de las circunstancias, ¿no? Yo estoy a favor del aborto siempre cuando sea una enfermedad rara que se encuentre en el feto. Hi ha aquests embarassos no desitjats, o no sé, molt joves, o surt malament en deformacions als nens, això jo ho pensaria, no sé, jo com pare. Porque si es una cosa que no fue buscada, no fue procurada, ¿no? Que sea, pues si ninguna de las partes está interesada en seguir para adelante, pues claro que sí. Y no tienen por qué sufrir o padecer durante toda su vida o un error o por un caso de violación o por, no sé, o por enfermedad o por deformidad del feto, por cualquier circunstancia tiene que estar toda la vida con esa carga o pagando ese error, ¿no? No estaria a favor, no. Penso que no. No creus que les dones ens fan una mica el mateix quan nosaltres no podem decidir sobre el que està passant al nostre cos? També, clar, és això, també és veritat. Això també... Clar, nosaltres parlem de nosaltres mateixos, però la dona, pues sí, si el cos demana, pues no sé, hi ha coses que... Clar que sí. És injust, veritat? Injust, sí. És un tema difícil. Qualsevol llei que digués com ha de viure vostè dintre del seu cos i què ha de fer. No estaria a favor. No, per res. I no creu que és una mica injust estar a favor amb les dones, que sí que s'està dient què hem de fer amb el nostre cos? No ho creieu, vostè? Sí, també estic d'acord amb tu. És injust. És injust, però són dues coses diferents, Sí? Dos vessants diferents. Per què? Perquè una cosa és una dona que és molt més intel·ligent que un home amb menys edat, sí, 100 vegades més. Sí? Per què? Perquè per això us arriba... Ja sabeu el que diu la dita, no? La dita diu que la dona, una bèstia que pixa sang... No, no sé què diu la dita. No la coneixeu? A mi no me l'han dit mai, aquesta dita. És una miqueta forta, Bueno, digueu-la. Malfiaten d'una bèstia que pixa sang i no és mort. Andorra és un país amb dos caps d'estat, curiosament, dos caps d'estat. Amb un hi ha un tema que és l'avortament que no vol, que el seu principi és no tocar-lo. Tu em diràs, bueno, doncs passem del copríncep episcopal. D'acord,
passem del copríncep episcopal. Andorra dura 3 mesos. Sí, però les dones abans no podien votar i es va lluitar i no va marxar ningú i podem votar. Les dones no podien entrar al Consell General. Home, qui us penseu que van lluitar aquests drets? Van ser les dones que van dir i al Consell General van votar que sí, però no va ser el bisbat, i el bisbat s'hi va oposar en els dos casos. Tant pel divorci, qui ens ha donat el divorci? El bisbat no ha estat, s'ha batallat. Per què? Perquè hi ha un principi del Vaticà i aquest principi, ho han dit repetidament, és inviolable. Llavors, la teva posició és no, hem de tirar endavant i si el copríncep cau, doncs que caigui. Jo no he parlat de la meva posició. Jo no ho he dit, això. D'acord. Aquest principi és inviolable, però nosaltres ens violen i no hi ha mecanismes. Ara sabem que podem anar a la CAS, anirem a preguntar a la CAS.